Hipermercats Eroski us ofereixen els espais de cuina de Televisió Sant Cugat. Molt benvinguts una vegada més a Cuina de Prop. En aquest programa ens torna a acompanyar el xef Víctor Ramírez. Molt benvingut. Bona tarda. I abans que ens revelis què és el que ens cuinaràs avui, donem la benvinguda al nostre públic. Molt benvinguts a tots i a totes. I entre el nostre públic, com sempre, tenim a la dietista de la farmàcia Chapelí, l'Esther Navarro. Benvinguda. Hola. I al Maria Rosàs, de les bodegues Rosàs. Molt benvingut. Ara sí, ja ens pots dir què és el que cuinarem avui. Pues, com hem dit, cuinarem una fideuà de fruta de mare, que va amb llagostins, cloïsses, navalles, musclos, rap. De fet, aquests ingredients els hem trobat a Eroski. Els hem trobat a Eroski, doncs si ens sembla anem a veure com ha anat aquest recorregut per Eroski. L'ingredient principal de la fideuà, fideus, com no? Agafem uns fideus número 0 o que també se'n diuen cabell d'àngel. Falta, com no, el caldo, que el podem fer o el podem comprar de la Neto, un caldo de peix. També comentar-vos que tenim, si voleu fer la fideuà, tenim caldo ja preparat amb el seu sofregit per fer la fideuà, que surten molt bons. Bon dia. Mira, necessito uns peixos i marís per fer una fideuà. Molt bé. A veure, rap. O una cueta o un rap sencer. Doncs fica'm un rap sencer, però que sigui petitet. Que no sigui massa gran. Exacte. Vale, perfecte, sí, així ens aniria bé. Vale, i després necessitaré també unes cloïsses, d'acord? Uns musclos, unes navalles i unes gambes. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies a tu, al peix, al marisc, i ja anem cap a la cuina a fer el plat, d'acord? Doncs ara ja, si et sembla, podem començar i a veure quin és el primer pas que hem de donar. El primer pas serà rossar els fideus, per això ho farem amb el forn. Agafarem el que és la safata. Ho posarem al forn quanta estona? Fins que estiguin rosadets. I a quina temperatura ho hem de fer? Uns 180 graus. I això ho fem uns 180 graus, calculeu uns 5-10 minuts, que estiguin ben escampats. Això després ens servirà per fer-lo, perquè si no els torrem seria com una sopa. Vale. Llavors no seria bona. Sí, primer de tot hem de torrar els fideus. Exacte. Això ho podem fer, si fem moltes fideus a casa, ho podem fer molt seguit. És a dir, podem torrar molts fideus i els tenim en un plàstic. Ah, i els podem guardar. Exacte, i els podem guardar tranquil·lament. I així sí, cada vegada que vulguem fer una paella no hem d'anar al forn i... Correcte, i fer-los. Llavors, el següent pas, posarem una mica d'oli d'oliva gust suau de Borges, engegarem la inducció. Molt bé, perfecte. Posem un rajolinet generós. I has posat una temperatura... Una mitjana, sí. Per sofregir la ceba, que la tallarem la cebeta. Perfecte. Te'l deixo per aquí, el... Sí, el cable, sí. Mentre... Tallem la ceba ben fineta. Vam preguntar al públic si a casa alguna vegada han preparat fideuà. No. No. De moment encara no. No, encara potser, no. Potser avui no, després de veure com ens ho prepara exacte, el Víctor, exacte. Ens animarem. Sí. I per aquí a casa acostumeu a preparar fideuà? Sincerament no. La vaig fer una vegada i, bueno, em va sortir molt malament i llavors ja no l'he tornat a fer. Però agrada, llavors, eh? M'agrada molt. La menjo fora o a casa de ma germana, a casa de la família, però jo no la faig perquè no em va sortir bé aquell cop i ja no vaig voler fer-ho. I la mengeu amb verdures, així com la prepararem avui, o... Ai, amb verdures, amb marisc, sí, exactament. Amb carn, potser no tanta quantitat ni tanta diversitat, però sí. Sí, sí. I per aquí a casa també agrada la fideuà? Sí que m'agrada, però no l'he preparat mai. Sincerament, no. I bueno, tinc curiositat per veure com es fa i provar-la de fer a casa. Bé. Sí, mentrestant el Víctor va preparant, teniu algun dubte o qualsevol pregunta que li vulgueu fer? Molt bé. Doncs ara ja tenim la seva talladeta, la posem aquí, posarem una mica més al foc,
Ara pugem la temperatura del foc. Així la posem perquè s'hagi rosant. Esperem això, anem a mirar com estan els fideus, a veure si s'han... Sí, però jo, encara li falten una estoneta, sí, no? Sí, encara, encara li queda. Mentrestant, doncs, bueno, és a dir, si no voleu fer sofregit, abans hem comentat a Eroski que tenien els caldos, també el tenen amb sofregit. Allò que no vols fer la ceba, que estigui rosadeta i tot això, que ho podeu fer tranquil·lament. I bueno, les gambes i tot això, i el rap, el tallarem. El tallarem en porcions petitetes, perquè si el posem tot junt no... després no podrem menjar. Sí, millor tallar-ho, no? En trossets ben petits, perquè si el posem sencer... Exacte. Posem aquí el rapet. Abans hem deixat els músculs. I per aquesta banda d'aquí agrada la fideuà? Sí, l'he provat diverses vegades i està bona. I a casa alguna vegada? No, encara no. No, encara, bueno, de moment no. De moment no. I per aquí? No, no l'he hecho nunca. No l'has hecho nunca, no. Però gusta. Sí, i tant que sí. Sí que m'agrada. I per aquí, bueno, després l'Estesa ens parlarà de les propietats d'aquest plat que ens prepara avui el Víctor, però és un plat que agrada, la fideuà? A tu t'agrada? Sí, m'agrada, sí que m'agrada fer-la. El que és veritat que amb el suquet de peix, amb el fumet que diuen de peix, no? És més laboriós, llavors suposo que aquesta és també una alternativa interessant que ens presenta el Víctor. I el Maria Rosas? Què? Ah, bueno, sí, m'agrada molt. T'agrada, però a casa suposo que de moment no. Ja, però bueno, esperem que algun dia sí que t'animis a preparar alguns dels plats que... Bueno, ja em vaig fer un de plat dels que vam fer aquí, vaig fer el brownie. I com va quedar? Et vas animar al final? Sí, bé. em vaig animar. El que passa és que no va acabar de sortir igual de bé que aquí. Però tot és anar provant. Després de tants programes aquí, doncs... Sí, jo crec que algú se'n quedarà al final. Algú segur que sí, i és això, anar provant. Doncs mira, la ceba, mentre està fent, posarem el rap, que és el que tarda una mica més, perquè es vagi sofregint. Posarem també les gambetes, que es vagin traient sabor. Gairebé tots els plats que ens ensenyes a preparar són ràpids de fer. Aquest sí. També és un d'aquests plats? Sí, a veure, és rapidet dintre la cocció. És més ràpid que la paella, perquè la paella són 20 minuts i el fideu doncs, és 10-15 minuts. És una mica... És a dir, en 10-15 minuts podem tenir preparada aquesta fideuà. Exacte, sí. I és molt fàcil, l'única preparació és el rap, tallar-lo, que bueno, pots demanar, si no vols tallar-lo, pots demanar a la peixateria que te'l tallin i ja està. També així avances fent a casa. Els llagostins els fiquem perquè vagin traient sabor. Molt bé. I la fideuà sí que és un plat, no?, que s'ha de menjar directament, s'ha de servir i menjar directament, sí, una vegada ja l'hem cuinat. A veure, la pots aguantar una mica més que la paella. Però es pot fideu... passar, no?, també els fideus, no? No, el fideu no s'arriba a passar mai. Dir, perquè com té poca pasta, és a dir, no fa falta. O sigui, es manté millor, no?, que la paella. Sí, sí. Llavors... les gambetes... donarem una volta perquè tregui una mica de sabor. Els fideus... vaig mirant a veure si... No, encara no estan. No. Una mica, alguns, però no tots. No estan torradets. Els agafen coloret. Anem a parlar mentre amb la dietista, que ens has dit que ens parlaries de les propietats, a veure què ens dius d'aquest plat. Doncs és un plat... la base del plat és un nitrat de carboni, que en aquest cas és un cereal, el blat, i tenim la part proteica, que també està representada, amb unes proporcions molt equilibrades. A més és un peix, no és carn, per tant també serà més digestiu. Llavors aquí potser amb la ceba ja tenim una mica de verdura, però una bona amanideta seria el que acabaria de perfilar-ho i fer-ho perfecte, no? Doncs ho podríem acompanyar, no?, perquè els que estiguin veient a casa amb una amanideta, no?, aquesta fideuà. Sí. De fet, és un plat molt interessant perquè amb el peix, ja dic, molt digestiu, eh? Molt millor fer-ho amb peix que amb carn, perquè a vegades també les fideuàs a casa també hi ha gent que no li agrada tant el peix i el marisc, que llavors ho fan amb carn. Molt millor, què recomanes? De fet, el tema està en que si la carn, bueno, dona un altre gust i el peix doncs és molt més, potser molt més fresc, no? Jo penso que potser una mica l'època de l'any amb la que estem, el vi amb el que es vulgui acompanyar,
potser, doncs... Però, de fet, el cereal agafa tot el gust del que estem coent. Per tant, una mica de gust. Molt bé, doncs moltes gràcies, Esther. Vale, ara que tenim més o menys això, posarem les navalles, les cruïlles i els musclos per l'últim. O sigui, l'ordre que, de moment, que hem seguit, el rap... El rap, posarem els llagostins. Si voleu posar algun altre peix, es pot posar. Quin recomanaries tu? A veure, peix blanc. És a dir, o rodaballo també ho podeu posar, turbot. Quan tinguem els fideus ja els posarem, llavors posarem el caldo i per últim posarem les cruïlles, perquè les cruïlles són una cocció molt ràpida. Ni que la navalla, al ser una carn més dura... Costa llavors, més que es faci. I sobretot quan les aneu posant, si són fresques, s'obren, veus, com aquesta, sí. Es van obrint soles. Llavors, si s'obren soles vol dir que estan vives i estan bones. És a dir, aquesta, la calor... I normalment s'obren soles. Però si no s'obrissin, les hem d'obrir, no? No les obris, millor, perquè vol dir que el peix estava, el marisc estava mort. Llavors, el marisc que això passa amb totes, no? També amb tot. Quan les compres ja estan tancades. Llavors, si estan una mica obertes, llança-les, millor. És molt més recomanable. I en el cas de cuinar i després que no se'ns obri, no les hem d'obrir. Millor que no les obrim. Només, sí. Bueno, els fideus... I els ara sí que els tenim. Sí. Els traiem. En aquests forns que van de meravella. Aquí els tenim, veus? Ui. Una miqueta. Perfecte. També comentar que es poden fer fregits. Una mica fregits. Aquí l'Esther ens pot fer una mica de tranquil·la. Molt millor fer-ho al forn, no? Sempre. Perquè fregits. Molt bé. Ara ja tenim això. Els col·loquem. Més o menys uns 50 o 100 grams per persona, depenent de la gana que tinguem. Hi ha alguns que han quedat més torradets que d'altres. Sí, no, però sempre, perquè els estan a sota. Llavors ara donem voltes. Que sofretot el fideu es té que sofregir una miqueta perquè tot el que ha tret la gamba, el rap, la navalla, vagi agafant el sabor del fideu. I en quin moment hem d'afegir el ou? Ara el posarem, sí. No ho hem de deixar una estoneta? No, perquè si no se'ns cremaria, se'ns enganxaria i se'ns cremaria. I ara fiquem el caldo a cobrir. I ara sí que ho hem de deixar una estoneta. Exacte, sí. Ara posarem les cruïlles i fins que tot el suc quedi fet. Doncs mentrestant, les coses que es van tallant, anem a donar pas a la secció de l'ou, que aquest cop l'encarregada de fer-nos l'ou ferrat serà l'Esther Navarro, dietista de la farmàcia Chapelí. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Doncs ja podem començar. Agafem l'ou de les polleries d'Imma i ens ho faràs amb aquesta paella que és de tefal i així no ens enganxarà. Un copet. El copet, perfecte. Molt bé. Veus? A casa acostumes a fer ous ferrats? No, ous ferrats no. Acostumo a menjar ou, sí, però en forma de truita. En truita. Amb verdura, sempre amb verduretes, hem fet una mica de verduretes i després la truita. Si li vols posar sal? Doncs com que gairebé no hem posat oli, que això és una meravella, doncs en comptes de sal posarem pebre. Pebre. Sembla bé? Sí, aquí tens de pebre. Però aquesta negra... No, que és tan... no encertes, dic. En tens d'aquí la blanca, en tens de Jamaica, pebre de Jamaica. Aquesta. Jamaica? La Jamaica, no? Sí? Vols? Vale, perfecte. Sí. Bueno, sí, penso que... O les dues. Home, la blanca a mi em van dir que tardava més el cos a treure-la. Que la negra es treu més ràpid que la blanca. Sí, a mi el que m'agrada dels colors, de la pebre de colors, és que és interessant la diversitat que hi ha i tenen propietats diferents, però en principi una d'elles, el més interessant, és que són antioxidants. Ah, bé, això no ho sabia. Molt bo pel sistema, pels intestins. Doncs volta. Una mica només, eh? Vale, perfecte. Suficient. A més, acabarà molt dran. S'ha quedat molt bé, eh? Sí. Sí, sí. S'ha quedat bé. Ja va, doncs, en principi sí, no? Sí. Ja està fet. Vale, fes un cop sec cap a dintre. Sí? Una miqueta més. Saps que potser es trencarà o...? Espera, te l'agafo. Es trencarà. Sí. Apropem el... Mira. Bé, no? Sí, crec que sí, que... Sí, sí, s'ha salvat. Doncs ja el tenim. Anem a ensenyar-lo.
És molt, molt maco, eh? A mi m'agrada, eh? Si... Penso que... Té molt bona, molt bona pinta. Molt sí? Sí, sí, sí. Ha quedat bastant concentrat, no? És molt maco. Sí? Sí. Bueno, està provadíssim, eh? Molt bé, ha quedat. Doncs ara farem la foto i la penjarem a la xarxa social de Facebook, a la nostra pàgina de Cuina de Prop, i bueno, suposo que ja ho saps, però votaran, i si guanya el teu, doncs hauràs de venir algun dia a presentar a tu la teva recepta. D'acord. Doncs moltes gràcies, Esther. A vosaltres. Joieria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres tres establiments dels mercats Torreblanca i Perassant de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.pollerieasimma.com. Doncs ara ja només falta, no?, emplatar aquesta fideuà. Ja la tenim, no l'hem vist, a veure si els fideus ens han pujat. A veure, l'estapem. Sí, home, anem a veure com el regal sorpresa. I sí, veus? Han pujat. Ah, perfecte. Sí, sí. Molt bé, doncs ara ja ho tenim. Llavors, doncs, com hem ficat 10 de cada i hem dit que era per 10, doncs posarem una gamba, una cloïsa, un musclo, una navalla... De tot, no? I un trosset de rap. O dos. En tenim més. Hi ha més fideus, també, no? I repassem així rapidíssimament els ingredients que hem utilitzat per fer aquesta fideuà. Doncs els ingredients han sigut les llagostins, han sigut les cloïses, el rap, ceba, l'oli d'oliva gust suau de Borges, les navalles, els fideus número 0 i, bueno, i caldo natural de peix de Neto. Molt bé, doncs ara ja el tenim. La nostra fideuà de fruta di mare. I abans d'anar fora a la terrassa de The Singular Kitchen, anem a parlar amb el Maria Rosàs a veure quin és el vi que ens recomana per acompanyar aquest plat. Mentre el Víctor acaba d'emplatar, explica'ns, Maria, quin és el vi. Bueno, de fet, avui ens has portat un cava. Explica'ns quines són les propietats d'aquest cava i per què l'has triat. Va, a veure, una miqueta avui hem portat cava també per donar-li importància que el cava no només és per celebracions i pel postre, sinó que també va molt bé per acompanyar plats sencers, no? I avui hem portat un cava molt especial, diríem, que és el de nit de Reventós i Blanc. Val? És un, bueno, Reventós i Blanc és una bodega petitona que està aquí al Penedès, res, a mitja hora d'aquí. I la veritat és que treballen molt bé, porten molts anys treballant els vins, amb vinya pròpia i demés, i llavors aquest cava és una evolució més de la seva feina. No? És una bodega que potser la reconeixeu perquè el seu logo, diríem, és un petit, és un roure centenari que simbolitza una miqueta la unió entre la terra i el treball de l'home. Una miqueta, bueno, aquest una miqueta el significat, no? Llavors, no sé, però, ja parlem del cava, va. Parlem del cava. Mira, és un cava que està... La base, diríem que és pràcticament com la majoria dels caves, que és macabeu, xarero i parellada. L'únic que aquest porta una miqueta de Monestrell. I Monestrell és un raïm també autòcton de la zona, que el que ens fa és, ens aporta el color rosat. Perquè per fer el rosat, doncs, s'han de mesclar una miqueta amb les pells dels vins negres. Llavors és un vi relativament jove, menys de 20 mesos de reserva, de criança en ampolla, però el que té és una bombolla molt suau, és molt, ja veuràs, té punts a fruites vermelles, és un vinet que jo crec, és un cava, perdona, que crec que amb la fideuà, amb tant de marisc i de més, que ens, bueno, vull dir, porta més marisques i que fideus, pues crec que anirà molt bé i lligarà molt bé amb això, perquè també té un puntet àcid que també ens ajuda molt amb tots aquests productes més marins i de mar, com són les cloïses o les gambes, que lligarà molt bé. Llavors, bueno, també és un producte diferent, potser no tothom a l'hora de fer una fideuà es prendria un cava, però... Bueno, avui ho provarem. Sí, ho provarem, a veure com lliga. Doncs de seguida sortirem i recordem també els que estan a casa, no?, que us poden trobar a les xarxes socials de Facebook i de Twitter, o de Twitter? Sí, correcte, sí, com sempre, vull dir, estem allà. I després també tothom que vingui de part del programa Cuina de Prop, doncs també per aquests i tots els productes que anem recomanant, doncs tindran un petit descompte, doncs, de tall de la casa. Doncs moltes gràcies, Maria. A vosaltres. Doncs ja tenim a tot el públic assegut a la terrassa i anem a veure què és el que ens diuen del que ens ha preparat avui el Víctor. Doncs a veure què ens diuen per aquí, com ha estat aquesta fideuà.
molt bé, no? Perquè ja no queda res. Bueno, sí, és que estava calentonet i m'ho menjaré ràpid, però no estava molt bo. El Víctor aquesta vegada també penso que ho ha acertat. A més és de marisc, que li dona un gust ja molt saladet i molt bo. I a veure per aquí què ens diuen del cava que ens ha recomanat el Maria per acompanyar aquesta fideuà. Jo, per mi, perfecte. El maridatge trobo que és especialment acertat, perquè a més a mi m'agrada molt menjar amb el cava, si puc. T'acostumes a menjar amb cava? Si puc, hi ha un bon cava a taula, prefereixo començar i acabar amb cava. Sí. Molt bé, doncs et deixem que continuïs gaudint. Gràcies. Gràcies. Què tal ha estat l'experiència de venir com a públic a Cuina de Pro? Molt bé. La primera vegada que vinc a fer una cosa d'aquestes i ja està, m'ha agradat molt, la veritat. Repetiràs? Sí. Vale. I ho intentaràs fer a casa, el que has après avui? Has pres nota, bé, o no? Sí, però em costarà fer-ho a mi. No, però intentaràs, per lo menys. Sí, això sí. I per aquí també ha agradat molt, tant la fideuà com el cava que ens han recomanat? Sí, està molt bé. Havia provat alguna vez la fideuà con cava? No, sempre he tomado con cerveza o con vino, con cava no. Però gusta, no? Sí, tanto que sí. Muy bien, pues muchas gracias. I per aquí també veiem que una ha bastant per feina, perquè ja gairebé no queda, això és bona senyal, l'ha agradat? Soy molt, está buenísima. Terminando pronto, está muy suerta, un sol muy suave, me ha encantado. I en casa provaremos de hacerla? Sí, me gusta cafeinar. Per aquí a veure què és el que ens diuen del cava, havia provat alguna vegada fideuà amb cava? No, mai. A vegades... I com ha estat aquesta sensació, aquesta combinació? Molt bona, m'ha agradat molt i espero que alguna vegada més lo torni a fer. Sí, has pres nota, no? Perquè per allà ens deien que han pres nota i a casa ho intentaran fer. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. De res. I t'ha agradat venir com a públic a Cuina de Prop? Doncs sí, la veritat és que sí, perquè mai havia estat en cap experiència d'aquest tipus i m'ha agradat. A part que també m'ha agradat perquè he après molt i m'atreviré a fer ara un plat d'aquest tipus, no? Perquè no havia passat de la paella i bueno, pues la fideuà. T'ha agradat, no? M'ha agradat, molt, molt. M'ha agradat i ho faré. Espero que igual aquest cap de setmana m'animo. T'animaràs. I m'animo i la faig, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. I per aquí com ha estat aquesta sensació, aquesta combinació de les dues coses? Perfecta, trobo que perfecta. Tot i que a mi no m'agrada gaire el cava així rosat, bueno, una miqueta rosat, som més clàssica, però trobo que està molt bé, és boníssim. I amb això, bueno, jo diria com diu la meva filla petita, bo. Molt bo. Ja està, no hi ha més paraules, està molt bo. Ho havia fet una vegada i m'ha sortit fatal a casa. Ja no. Però ara ho tornaràs a intentar? Sí, ara sí que ho faré, perquè jo les paelles sí que em surten bé amb arròs. I però això ho faré. Volia fer aquest cap de setmana un dinar familiar i crec que canviaré el plat. T'animaràs? Sí, m'animaré, perquè crec que sortirà bé. Espero. I t'ha agradat venir com a públic a Cuina de Prop? Oi, m'ha encantat, una experiència molt divertida, m'ho he passat molt bé. Sí, m'ha agradat molt, sí, Potser tornes, no? Et tornem a tenir entre el públic. I tant, sí que tornaré, perquè me l'he passat molt bé. La veritat és que sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. A tu, moltes gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs fins aquí ha arribat el programa d'avui de Cuina de Prop. I ho han tastat tot i, sí, com sempre, doncs molt contents i també amb el cava que ens han recomanat des de les bodegues russes. Perfecte, els ha agradat tot, el marisc era superfresc de Roski i bueno, doncs això és la intenció, que a tothom li agradi. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, Víctor. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres també, i ens veiem en el proper programa de Cuina de Prop. Que miri, si sempre s'enganxa. Sí. Provem, a veure. Home, de moment no està quedant bé. No té mala pinta, no està quedant malament. S'està quemant la... Mira. No passa res. Després d'un bon àpat, res millor que un bon cafè de la Batza. Hipermercats Eroski us ofereixen els espais de cuina de Televisió Sant Cugat.